Hombre, tu mereixes. Vinga, va! Però has de saltar amb els peus junts, Kilian, peus junts, va! No vull repetir-ho més vegades. Anda! Mira, si agafes carrerilla, tira cap endavant. Impuls amb un peu i acabem amb dos peus. Vinga, Mariona, tu pots! Tira! El mejor es el mío, ¿eh? Sí, a veure, a veure. A veure, a veure. Ese era el Madrid, va! Anem a veure. Aquest salt. Oh, doncs molt bé, molt bé. Vinga! Molt bé, molt bé. Passa a prop, no? No se está grabando, ¿eh? Clar. Hola. ¿Es el tatué? Ai, que només balla la mestra aquí, i els nens què, i les nenes? Ah, molt bé. Quina lletra he posat allà? La lletra que no deia. No l'has puesto en el palo. No, no, és que l'han tret.